Bon dia a tothom, vaig a fer el discurs institucional de Nadal i de Cap d'Any. Cal? Evidentment que no, i més en aquests dies. Però bueno, com a futur alcalde de Badalona, alguna cosa hem de fer. De fet, he pensat que si no surto escollit alcalde de Badalona, doncs em podria fer sant. Però després ho explico. Parlant de polítics, és època de campanya electoral, època d'Òscar Ronyaires de tot... Època que està ple de tripes, època que està ple d'apunyalaments per l'esquena, de llepaculs per veure quin càrrec o quin encrunàs tenen. Això és així. Això és així. Em sap greu pels polítics que conec. Però bueno, prou de parlar de polítics perquè em fa molta mandra. O sigui, em fa molta mandra la raça política. I dic raça. Però és que mireu, parlant d'independència, ja no sé de què em vull independitzar, però si d'algú em vull independitzar és de tu, peix bullit aragonès. Em vull independitzar de tu. Bueno, de tu i de la majoria, perquè estic fart. De fet, estic per no presentar-me ni alcalde de Badalona. És una població que té la pitjor fira de Nadal del món, és una fira de Nadal que té més botigues de bolsos que de Nadal, o sigui, imagineu-vos. Però bueno, que si no surto escollit alcalde, doncs això és que em beatifiquin. I direu, home Artur, no hi ha Sant Artur, no hi ha Sant Artur. Doncs si no hi ha Sant Artur, ja ho faig jo, ja ho soc jo, ja m'ofereixo voluntari. Clar. I diràs, home Artur, potser tu no ets el més indicat. Quants pecats capitals tinc jo? Quants pecats capitals em veieu? Luxúria, mandra, gula. Però bueno, el que està clar és que si vull que em facin sant, s'ha de fer algun lloc. Sí? Un formulari, una instància... El que està clar és que si ho porta l'administració pública segur que no soc sant fins d'aquí 1000 anys. Però bueno, parlant d'això, aviam, he fet 33 anys, crec que és l'edat idònia per demanar això. Fent 33 anys, l'edat de Crist. De fet, estava pensant de deixar-me el cabell llarg i semblar-me a Jesucrist. El que passa que amb la panxeta que tinc, doncs amb aquesta panxeta em sembla que m'assemblo més a Santiago Segura que a Jesucrist. Però bueno. També us he de dir que això del cabell és molt fotut, perquè això no ho porto massa bé. De fet, a vegades m'ho pinto amb un retolador perquè no es vegi. Però, mireu, farà l'última vegada que em vaig tallar els cabells, em va venir una noia a la porta del col·le i em va dir «Oye, te has cortado el pelo, ¿no?» I jo pensant, és obvi, no? I a més vaig dir, no sé, ja no m'espero un piropo com els que rebia abans, però no sé, pues te queda bien, ¿no? Estás guapo. Doncs no, em diu demasiado corto, no? Miri, senyora, demasiado corto no. Estic mig calvo, què vol? O fa poc que vaig quedar amb una noia en una cita i em diu... a la tercera frase em diu... bueno, tampoc estàs tan calvo. Encara que... com diuen els Manels, perdoneu per la meva discapacitat musical... Vindran els anys... i amb els anys la calva... sí, mira, deixa això. El que està clar és que per ser sant t'han de torturar. I a mi això ara no em va bé. Potser d'aquí uns dies em va bé que em torturin? Potser sí. O si no, per semblar a Jesucrist, doncs m'han de crucificar. I clar, ja em diràs tu, al mig del Badalona, on em crucifiquen? Encara em crucificaran a un lloc de zona blava i em tocarà pagar. O em fotran una multa, o em faran pagar un impost de residus. I a mi, què vols que et digui? Estar allà crucificat i que el que per aquí me treballi... no sé. Després, fa falta un miracle. Miracle. Hòstia, jo això ho porto malament. Bueno, no tant, perquè 4 dels meus millors amics, que se suposa que són dels meus millors amics, no m'han convidat aquest any a la seva boda. 4! Clar que això també t'ha de fer plantejar per què. Però bueno, un altre miracle. Us recordo que en un sol any se'm va cagar 3 vegades un colom a sobre. Bueno, no sé si era el mateix o no. El que està clar que si era el mateix potser podria ser l'Esperit Sant. Hòstia, se'm faria raro, no? Bueno, ben mirat no sé què és millor, que l'Esperit Sant t'insemini o et cagui. El que està clar és que si he de ser sant, doncs bueno, ja aniré pels carrers i quan vegi que un colom m'ha de cagar a sobre ja obriré la boca. A veure si m'insemina. El que està clar és que a mi això de la zoofília no m'acaba d'anar massa bé, no. De fet, tinc un gat i... Aviam, la de virgueries, que es poden fer amb un gat. Però clar, a més està castrat i... No sé, se'm faria raro, no?
De fet. Bueno, aviam, què us he de dir jo? Vull dir, me'n recordo la vegada que vaig trobar un clítoris. Vosaltres sabíeu que el clítoris el canvien de lloc? Jo una vegada, bueno, això em van dir que l'havia trobat, clar. Ve a saber si era veritat. Però bueno, que fer 33 anys és molt dur. La gent em diu, Artur, que tens 33 anys, que estàs a la flor de la vida. I jo quan em diuen això dic, què vol dir? Que sóc un capullo? O que em diuen, no sé, només et queden 32 anys per la jubilació. Que bé, això si no ho pugen. També s'ha de dir que la primera setmana que vaig fer 33 anys vaig veure un cotxe i dir, hòstia, mira, una limusina. I era un cotxe de morts. Clar, no sé si en aquell moment la vida m'estava intentant dir alguna cosa. Però si m'ha passat alguna cosa deu ser culpa de l'educació que he tingut. Penseu que jo vaig anar a 2 llars d'infants, una que es deia Apolo, com la discoteca, i l'altra que ja la van tancar. Per alguna serà. Però bueno, ja per acabar, volia desitjar-vos que aquest any que tinguem sort, tot i que això de la sort és relatiu, perquè mireu si sóc desgraciat que una vegada una nòvia em va durar menys que la Leda Ioli, o és relativa i depèn de com t'ho prenguis, perquè tinc una col·lega que em va dir, hòstia, Artur, he triomfat a la vida, m'he comprat un pis a Sabadell. A Sabadell. Bueno, en qualsevol cas, com deia el que ens ha deixat aquest any en aquell poema en Pau Riba, que estimis i et deixis estimar, que sovint és la lliçó més difícil d'aprendre, i espero que us caguin moltes coses als Reis, sí, perquè els Reis caguen i sobretot la caguen, i que tingueu un feliç any. Va, vine aquí i dir bon any a tothom. Bon any. Adéu, botifarra.